A Metges del Món, bàsicament, treballem per vetllar pel dret a la salut de totes les persones. En el nostre cas, aquí a Catalunya, bàsicament treballem amb dones en situació de violències i fem especial èmfasi en dones en situació de prostitució. Al mateix temps, també tenim altres línies de treball, com són l'educació per la transformació social i la cooperació internacional. La iniciativa que hem presentat és l'aplicació Ella App, que és una aplicació dirigida a dones en situació de prostitució amb l'objectiu de donar-los eines i informació malgrat estigui lluny dels nostres equips o de les nostres seus o de les nostres ubicacions, perquè malgrat estiguin fora puguin accedir a informació en temes de salut, en temes d'inserció laboral, en temes de violències o tot allò que elles necessitin. Hi ha moltes dones que nosaltres no arribem, no les veiem, però que sabem que estan fent ús d'aquesta aplicació i que tenen accés a la mateixa informació que les dones les que nosaltres sí que podem veure. Per nosaltres aquest projecte té un doble valor. Per una banda, té el valor de poder accedir, de poder tenir contacte amb dones que normalment no en tenim, són dones més invisibilitzades perquè estan o bé lluny de les nostres oficines o dels nostres equips, o bé perquè estan en una situació de vulnerabilitat més gran i no poden accedir. I per l'altra banda, té un valor molt afegit perquè les pròpies usuàries, les pròpies dones en situació de prostitució han participat en el procés de desenvolupament i de continguts d'aquesta aplicació. S'ha fet una aplicació intentant a la mida d'elles amb el que a elles agradava, amb el que elles volien, i per tant creiem que això és un valor molt important perquè només elles en faran ús. La publicitat, el ressò d'aquesta aplicació el que fa visible és una realitat que no està a l'abast de tothom, que no tothom la veu, que no som capaces de veure-la. Bé perquè és una realitat invisible o bé perquè a vegades no la volem veure. Jo crec que el fet de tenir una aplicació per aquestes dones, per aquest col·lectiu, fa que a la societat veiem que les dones en situació de prostitució estan en una situació de vulnerabilitat i per tant té aquest valor de transformació.